Hola, què tal? Benvinguts a Lectora Confinada. Avui vinc amb un vídeo una mica diferent perquè en comptes de recomanar-vos llibres jo, sou vosaltres que me'ls heu recomanat a mi. Ara us ho explico. Bé, ja fa unes setmanes, juraria que va ser a principis de setembre o mitjans, vaig demanar per Instagram que la gent em recomanés llibres per poder fer un post, o post no l'he fet encara, però per poder fer un post de recomanacions o un vídeo, no? On, en comptes de ser jo la que recomano llibres, pogués parlar una mica dels llibres que em recomana la gent, no? Llavors, bueno, unes quantes persones em van recomanar uns quants llibres, alguns es repeteixen, i em venia de gust ensenyar-vos quins són, no? I que em digueu també si els heu llegit, si no els heu llegit, si també me'ls recomaneu o si me'n recomaneu d'altres. Els he ordenat per llibres que ja he llegit, que només n'hi ha un, de fet, dels que se m'han recomanat, només hi ha un que ja hagi llegit. Després, llibres que tinc però no he llegit, que també n'hi ha un parell, tres, perdó, i llibres que no tinc i alguns fins i tot no n'havia sentit a parlar mai. Llavors, el que he fet és, ho tinc aquí en l'iPad, tinc totes les pestanyes obertes dels llibres, no? I vaig a veure una mica què em sembla cada llibre que m'heu recomanat. A veure, el primer, com us deia, ja l'he llegit, és A casa teníem un himne, de la Maria Climent. A mi aquest llibre em va fascinar, em va encantar. És un llibre molt curtet. Jo havia llegit Gina, de la Maria Climent, i em va agradar, me l'havien recomanat molt, i sí, em va agradar, però em va agradar, i ja està. Però A casa teníem un himne, a més me'n recordo que jo, que no sóc de plorar amb els llibres, amb aquest vaig connectar molt amb un personatge del llibre i vaig acabar plorant en una cafeteria, cosa que ja no ploro amb els llibres i menys en públic, doncs se'm van escopar les llàgrimes, no, en una cafeteria. Perquè, i a més me'n recordo que estava fent un cafè que em quedava, no sé, quedarien 50 pàgines per acabar-lo, ara 50 m'ho estic inventant, però que em quedava encara per acabar-lo i sé que no em vaig moure del bar fins que el vaig acabar, perquè és que necessitava acabar la història, no? I ara no us penseu, els que no l'heu llegit, no us penseu que és una història amb grans girs, simplement és una història amb la que vaig connectar molt. És una història que parla de dues filles i una mare que, dues filles adultes ja, una mare que quan les filles són adultes marxa a viure a Florència, si no recordo malament. Llavors, és una mica la relació amb aquesta mare i la vida també d'aquestes dues filles, no? Hi ha una de les dues filles que, pel que sigui, m'hi vaig sentir com no identificada ben bé, però bueno, suposo que és amb la que vaig connectar més i per això us dic que vaig acabar plorant. No us vull dir gaire perquè és un llibre molt curt i per mi va ser una super sorpresa. Llavors, us animo a descobrir-lo. Qui me va recomanar la va encertar perquè és un llibre que em va agradar molt. Després, els que dic que tinc però no he llegit, ja us ho vaig dir no fa gaire també, bueno, no fa gaire o poder fa uns quants vídeos ja, perquè jo perdo una mica la noció del temps, però un és Mamàlia, de l'Elisenda Solsona, que ja us vaig dir que és un llibre que no sé si m'agradarà o no m'agradarà, que tinc allà, que em crida molt l'atenció, que tinc ganes de llegir-lo, que el vaig comprar com molt convençuda, però que després el tinc allà i em fa cert respecte i el llegiré en algun moment, segur, però vaig com una mica de por. No sé, he trobat el moment que em vingui realment de gust llegir-lo. El volia llegir aquest estiu passat, però estem acabant l'any i encara no l'he llegit. Per tant, si no el llegeixo ara, el llegiré l'any que ve i ja està, no passa res. Però és veritat que és un llibre que em fa cert respecte i ja us explicaré quan el llegeixi. Llavors, un altre, no, que també m'han recomanat i que tinc i que aquest sí que el llegiré ja vull dir ja, perquè el 21 de novembre, si no recordo malament, ve l'autora a Girona, amb l'Agnès, de Llegir per Viure, del compte d'Instagram Llegir per Viure, que fa unes trobades per comentar uns llibres de tant en tant, no? I en aquest cas, al novembre es comenta aquest. És Només terra, només pluja, només fang, de la Montse Albets. Com us dic, l'Agnès porta l'autora a Girona, no? Una trobada per comentar el llibre. Llavors el llegiré ara ja, perquè el vaig comprar ja fa unes setmanes, de fet el vaig comprar al setembre, sí, fa més d'unes setmanes, i me l'estava reservant per llegir-lo al novembre, perquè el vull tenir fresc, no?, quan el comentem. Sé que és un llibre que em pot agradar, sé que és un llibre molt curtet, me l'ha recomanat més d'una persona, aquest sí que és dels que m'ha recomanat més d'una persona, llavors digueu-me si l'heu llegit, però jo crec que a mi és un llibre que em pot encaixar. I un altre llibre que també m'heu recomanat, i que també tinc moltes ganes de llegir, però al final els meus dies només tenen 24 hores i últimament sembla que en tinguin menys, és Si una família, de l'Alba Dalmau. També us ho vaig dir, en llibres així, quan us vaig comentar llibres que tenia pendents per llegir, crec que d'aquest també us en vaig parlar. És un llibre que jo crec, aquest sí, o sigui, dels tres que us he dit, així que tinc a la prestatgeria, Mamàlia, el de Només terra, només pluja, només fang, i aquest, jo crec que aquest és el que encaixa més segurament amb els meus gustos. Però us ho diré quan el llegeixi, perquè també el vaig comprar per Sant Jordi, el tinc dedicat per l'Alba Dalmau, però realment encara no he trobat el moment per llegir-lo. Llavors, també, crec que també m'han recomanat un parell de persones i també crec que han encertat bastant, no? De fet, a veure, el de la Maria Climent
ja l'he llegit i aquests 3 no els he llegit però els he comprat. Per tant, els que me'ls heu recomanat no aneu tan desencaminats perquè com a mínim m'han cridat l'atenció. Llavors ja passem a llibres que jo o no coneixia o no m'havien cridat l'atenció especialment o algun potser sí però bueno, no ho tinc. No? El primer és Guilleries, de Ferran García Moreno. Aquest llibre crec que l'havia vist en algun moment per algun lloc, però no m'havia cridat l'atenció mai. Llavors vaig a llegir-ne la sinopsis, perquè així com els altres que us he dit ja us n'havia parlat i ja sé de què van, aquest no. I us dic si m'encaixa. Diu: Taradell, darrers anys del segle XIX. Mentre juga a prop d'un riu, en Boi descobreix un rastre de sang. Seguir-lo significarà desenterrar el passat i marcarà l'inici d'una aventura que l'obligarà a separar-se de la seva família, amagar-se dins dels esbarzers i fugir de les partides de pistolers que circulen per la plana. En Boi cavalcarà entre la boira, en un viatge que li permetrà descobrir l'amistat, l'amor, la crueltat i el dolor. Guilleries és un western crepuscular, una novel·la de formació sobre la culpa i la redempció que celebra la vida en totes les seves manifestacions. Una bellesa que no s'atura davant la violència i la brutalitat més antigues. Bé, és d'aquests llibres que em pot agradar o no. O sigui, ara sé que, evidentment, com tots els llibres, però no sé què dir-vos. Si algú l'ha llegit, ja em direu què tal. I si em coneixeu, em podeu dir si em pot encaixar. Ja us ho estic demanant molt, Però no ho sé. No em desagrada la idea, però bé, si el llegeixo, l'he afegit a la llista de pendents. Llavors, si en algun moment el llegeixo, ja us ho explicaré més. Però si l'heu llegit vosaltres, també digueu-me. Un altre llibre que tampoc coneixia, Terres mortes, de Núria Benditzo Giró. Ni idea. Està dit per anagrama. Us posaré la foto, bueno, ja ho heu vist, no? Us vaig posar la foto de tot. Diu, una novel·la gòtica i calidoscòpica que desplega un univers atàvic. Jo crec que la gent que m'ha recomanat els llibres, no sé si m'acaba de conèixer, A veure si trobo la sinopsis sobre aquest llibre. La mort violenta d'en Joan és l'inici d'aquesta novel·la que descabdella la història d'una nissaga maleïda. Ha estat un tret per l'esquena en un casalot aïllat on només hi viu la família. Qui de tots ells ha pogut ser? Era l'únic que ho tenia tot i ara es desangra en el petit rebost on la mare el va instal·lar després de 3 anys d'absència. Quin cor és capaç de proposar que li serrin les cames a un fill per tal d'encabir-lo dins la caixa? Terres mortes és un relat polifònic que desplega un univers atàvic, una mare que surt d'un infern per crear-ne un altre, un pare a qui ja poques coses li importen, el fill gran, sorrut i rude que tothom tem, els del mig que malden per trobar el lloc encara que sigui lluny, la noia encadenada a casa per un embaràs no desitjat i el nen lluminós i salvatge. Sobre tots ells pesa un origen feréstec, 2 morts i un secret, i malgrat tot, en els seus testimonis despunta el brot d'una bondat resistent que prova de sobreviure a la vilesa que tot ho empenta. Doncs no em crida aquest, Aquest sí que, també, us ho torno a dir, si l'heu llegit digueu-me, però aquest sí que penso que em pot agradar. O sigui, veig és veritat que veig un to d'aquests que dic, no? Que potser m'agrada o potser no, però realment aquest no el coneixia i em crida molt l'atenció. Llavors, també, a la llista de pendents. El següent llibre, a veure, aquí crec que només vol recomanar una persona, però aquest llibre, al llarg dels anys, me l'han anat recomanant molta gent i és un llibre molt curt que no sé per què encara no he llegit. Crec que és distòpic i potser per això, però és un llibre molt curtet que no descarto comprar-me en digital i emportar-me un dia d'aquests, així, d'aquests que llegeixo, no? Fora, no? En la cafeteria o així, o al bolso, vaja, que porto sempre, o comprar-me en paper perquè realment és un llibre molt petitet, crec, És El llibre blau de Nebo. El llibre blau de Nebo, jo crec que aquest sí que havia llegit la sinopsi, sí que sé de què va, però us dic. Diu, el petit Sion i la seva mare sobreviuen aïllats en un racó inhòspit del nord de Gal·les després d'una catàstrofe nuclear. Els dos comparteixen un diari on mostren com s'adapten a aquesta nova realitat i on plasmen tot allò que no gosen dir-se. Amb una reflexió profunda i emotiva sobre els vincles amb la família i l'entorn, aquesta obra ha estat escollida com la millor de l'any a Gal·les. El llibre blau de Nebo s'endinsa en la importància de la memòria col·lectiva i qüestiona què fem amb la nostra identitat quan sembla que tot està perdut. Sí, aquest jo crec que m'agradarà. A més, ja us dic, és molt curt i crec que aquest crec que si en algun moment busco alguna per llegir així en digital, com us deia, o per portar el bolso així còmode, que passa que no el tinc en paper, llavors segurament tinc altres llibres que em caben al bolso també, però aquest ja, és que se m'ha anat recomanat com recurrentment aquest llibre, llavors ja és com que em crida molt l'atenció com l'hagi recomanat tanta gent. Per tant, també, a la llista de pendents, que de fet ja hi era, no? Un altre llibre que aquest sí que no coneixia es diu Cartes imprevistes i l'autora és Tina Vallès, no sé si el coneixeu, ara us dic de què va, perquè realment, no, aquest realment per mi era un dels més... Els altres, el de Guilleries potser sí que l'havia vist, el segon no, i
aquest últim, el llibre blau de Nebo, sí, és un llibre que ja us dic que m'han recomanat en diferents moments. Aquest, és que tinc la imatge aquí i no em sona d'haver-ho vist mai. Diu, què pot dir un drap de cuina a una tovallola de mans i una forquilla o un raspall de dents què tenen en comú? De què deuen xerrar un coixí del sofà i el comandament de la tele? Tenen sentiments les sabates? Pot tenir pessigolles un plat? Els objectes d'aquesta casa no és que parlin, és que s'escriuen cartes i tenen un pla. La humana en qui viuen últimament està estranya i la volen ajudar. Entre tots faran el que calgui perquè tot torni a ser com abans, mentre una agulla d'estendre avorrida de fer sempre el mateix decidirà emprendre una aventura balcó avall. Bueno, a veure, em sembla superoriginal. Jo no sé si m'agradarà o no m'agradarà, però em sembla molt original aquest llibre. Jo com és que no l'he vist mai ressenyat enlloc, no he vist mai cap ressenya, no l'he vist mai per xarxes, però em sembla que també se'n va a la llista de pendents de llibres originals. Per tant, ja us ho explicaré, també. El següent, que també és de males herbes, com el de Guilleries i com el de Mamàlia, que es diu Que morin els fills dels altres. Aquest sí que em sona d'haver-lo vist, per les xarxes i per les llibreries i tot també. Diu, la Rebeca, una dona encongida per la por, s'acaba de traslladar a Ocata amb tota la família. Aviat coneix els veïns de la casa del davant. La Camila, que amaga un secret, en Gregori, que passa les nits fumant al terrat, i la seva filla Flora, que encara no parla. De mica en mica la relació entre les dues famílies s'anirà enrarint i les pors de la Rebeca prendran formes noves, cada cop més lligades a la geografia del poble, a la màgia dels seus espais sòrdids i als seus habitants vius i morts. Neguit i desig durant la Rebeca a fer un trajectes que oscil·larà entre la sospita i la paranoia. Bueno, doncs, la veritat és que crec que en general, quan he fet la broma de que quan he vist la novel·la gòtica, no, que la gent que m'ha recomanat els llibres no em coneix massa, però penso que al final aquest exercici de recomaneu-me llibres així aleatòriament, sí que vaig especificar que fossin en català, això sí que ho vaig posar, penso que és un bon exercici perquè de vegades tinc la sensació que mirant per xarxes, no? Jo quan veig Instagram, és veritat que tinc com les persones de les que em fio més, no? I després també la mirada és molt selectiva, no? I ens fixem potser només en el que ens crida l'atenció i potser altres llibres, no? Si no ens els recomanen directament és que ni tan sols els veiem, perquè també ja coneixem els algoritmes d'Instagram com funcionen, o no. Jo realment no entenc com funcionen, però bé, ja m'entenem, que al final també ens enfoquen cap a un tipus de contingut, no? Que potser és més afí al que consumim habitualment i de vegades no veiem altres històries que potser també ens farien descobrir, no? Coses totalment diferents a les que llegim habitualment. Ja estic acabant el llibre d'avui. El vídeo d'avui, bé, ja estic molt espessa, el vídeo d'avui serà curtet perquè realment tampoc, no? Com són llibres que no he llegit, tampoc us en puc dir gaire més enllà de la sinopsis, però encara en queden 3 més. El següent és Les veus de Pamano, de Jaume Cabré. Jo aquest llibre aquest sí que no l'havia sentit, així com de Jaume Cabré. Conec a Jaume Cabré, però no havia sentit a parlar d'aquest llibre, no el coneixia realment. Diu, la Tina, una pacífica mestra i fotògrafa que treballa en una escola de sort, fa unes fotografies d'un vell edifici escolar del poble de Torena que és a punt de ser enderrocat. Un simple gest, clic, i ja està. El lector anirà descobrint pàgina a pàgina les conseqüències d'aquest fet aparentment banal. Als anys 40, els maquis, la misèria moral del franquisme, les covardies personals i col·lectives, les heroïcitats més impensables que es van esdevenir al Pirineus Pallaresos, d'ençà que les tropes franquistes van arrasar amb la inusitada ferocitat d'aquella zona durant la Guerra Civil i els esforços per oblidar, tergiversar o recordar obstinadament els fets desemboquen a començaments del segle XXI i interpel·len els personatges que al cap de tant de temps es decideixen a ativar la manta de la història. L'extraordinària aventura personal d'Oriol Fontelles i Elisenda Vilabrú, els afers de la Tina Bros, la singularitat de Jaume Serrallà i el drama de l'aventureta ha conquerit els lectors d'Europa. La novel·la ha estat traduïda a l'alemany, al castellà, al francès, a l'hongarès, al romanès, al neerlandès i a l'eslovè, entre d'altres. Recentment s'ha estrenat la seva versió televisiva. Vale, molt bé, Meritxell, ni idea. O sigui, jo, així com altres llibres de Jaume Cabré sí que els conec, però és que ni idea, no em sonava de res. Per tant, gràcies a qui me'l va recomanar, perquè jo crec perfectament que em pot agradar. El següent és El no dormiràs, d'Oriol Canals. Aquest sí que el conec, o sigui, sí que el conec, no l'he llegit tampoc, però aquest sí que l'he vist moltes vegades en llibreries, no? L'altre dia, segurament per la setmana també, vull dir, és una història que sí que m'ha cridat l'atenció i que sí que crec que pot ser un estil, no? Que, bueno, no sé, que pot ser un estil que em pot agradar, però d'aquests que m'ha de venir de gust, no? Perquè entenc que és com una novel·la negra així, ara us llegeixo la sinopsis, però entenc que és com una novel·la negra que no sempre em ve de gust llegir. Les novel·les així policíaques i tal, últimament m'han de venir de gust. I diu, el Palau de la Música Catalana acull l'estrena de la gira mundial de l'exitosa Orquestra Filharmònica de Barcelona.
dirigida per Víctor Alemany, el gran mestre contemporani de la música clàssica. En plena actuació, la icònica lluerna modernista que presideix la sala de concerts esclata en mil bocins i en cau. A plom, un home penjat amb una soga al coll. L'explosió provoca el caos i el pànic s'apodera del públic que omple el recinte. Aquest cas serà només el primer d'una sèrie de fets que se succeiran a les diferents capitals on l'orquestra actuarà. L'encarregada d'investigar-los serà la sergent Martina Roca, que s'endinsarà en un laberint on el costat més pervers de la condició humana dibuixarà una trama que atraparà el lector fins a l'última pàgina. Bé, tinc uns quants thrillers, novel·les negres pendents, llavors l'afegeixo també a la llista perquè realment té molt bona pinta, però no és el que més em crida l'atenció de tots els que he dit. I després, aquest me'l va recomanar l'Esther Escamilla. No us he dit qui me l'ha anat recomanant, perquè realment són els noms dels comptes d'Instagram, no? I m'he fet una llista i no havia posat qui. Però aquest sí, perquè me l'ha recomanat una escriptora, no? Que és l'Esther Escamilla, i es tracta del Blau Impossible, de la Marta Millà. La Marta Millà és una actriu que hem vist en sèries, jo ara crec fa temps que no, diria. Bueno, diria, no sé, tampoc he vist massa sèries catalanes últimament, ni catalanes ni no catalanes, o sigui, no miro massa la tele, però és una actriu que jo recordo d'haver vist a TV3 moltes vegades. Llavors, la sinopsis d'aquest llibre, El Blau Impossible, més crec que està basat en una experiència personal, perquè és com me'n recordo de quan va sortir aquest llibre, diu: aquesta és una de les històries d'amor més boniques que conec. El guió el va escriure la mateixa vida, la qual em va assignar el paper de coprotagonista i el vaig acceptar, esclar. Per amor, per consciència i per generositat. Què havia de fer? Aquesta és la història que he novel·lat. Un relat ens parla de la immensa capacitat d'amor i de coratge que tenim a dintre. O sigui, és que està basat en la vida de l'autora, és veritat. Diu: aquesta és la història de la Martina i el Jordi, un enamorament que arriba tard però que sembla que quan sembla que la vida ja no ens pot sorprendre. Una història intensa d'amor i connexió profunda, però també arriba la malaltia, la fragilitat, els dubtes i aquell egoisme de no voler deixar anar. Un amor tan gran que destrossa i reconstrueix les ferides, tan immens i fugisser com el blau impossible. Aquest llibre a mi m'agradarà segur, vaja, té tots els números de ser un llibre que m'agradi. Llavors, crec que de tots els que us he dit, el llibre Blau de Nebo, perquè per les vegades que la gent porta recomanant-me, i aquest són com dels primers que... Bé, els primers que haurien de sortir de la meva llista de pendents són els que tinc a la prestatgeria, segurament, però a part d'aquests, no? Jo crec que aquests dos són els que més m'han cridat l'atenció. Llavors, bé, volia fer un vídeo una mica diferent. Espero que em digueu si n'heu llegit algun. Com vaig fer ja fa unes setmanes que us vaig fer els llibres pendents que tenia a la prestatgeria i us vaig preguntar si en coneixíeu algun, us dic el mateix. Si n'heu llegit algun d'aquests, expliqueu-me què us ha semblat, si us ha agradat, si no us ha agradat, si també me'ls recomaneu, o si us crida l'atenció i els teniu també a la vostra llista de pendents. Qualsevol cosa, m'ho poseu a comentaris i en parlem. Ens veiem en el proper vídeo.